Quan parlem de les arts transversals estem dient d'utilitzar estratègies artístiques en qualsevol matèria. Jo puc utilitzar estratègies artístiques quan estic fent matemàtiques, ciències, filosofia, llengües. Simplement, no és que aprenguis molt més, és que aprens d'una manera que és molt més satisfactòria. Per tant, les arts poden ser útils, en realitat, per recolzar l'aprenentatge de qualsevol cosa. No és agosarat, no?, pensar això? No són útils, de fet jo diria que haurien de ser necessàries per recolzar qualsevol tipus d'aprenentatge. Ens fan sentir a gust, ens fan veure aquell aprenentatge amb una perspectiva diferent, anem a dir més creativa i més lliure. Sempre i quan les arts impliquin aquesta treure fora allò que nosaltres portem a dins. Podem aprendre sense emocions, sí, però és molt menys eficient i oblidem amb molta més facilitat. Quan hi ha una emoció darrere, el cervell ho interpreta com això és molt important i ho desa molt millor. Però aquí cal anar molt alerta, perquè hi ha moltes emocions. Hi ha emocions que són incòmodes i desagradables, i n'hi ha que són agradables, que t'estimulen a continuar aprenent. Les emocions més útils per un bon aprenentatge són la curiositat, activa la motivació i ens fa sentir a gust, i la confiança. Fa que siguem capaços de continuar creixent per simple voluntat pròpia. Per això recordem millor la lletra d'una cançó, perquè la música sempre activa el sistema emocional i escoltem les cançons que ens agraden. La cultura sembla que no doni un rendiment immediat. No, la cultura no dona un rendiment immediat, dona un rendiment molt important, però a mitjà i a llarg termini. Tota la cultura que estem donant ara als nostres infants i adolescents servirà quan siguin adults. Per tant, estem parlant d'aquí 20 o 30 anys. La tecnologia, per les empreses tecnològiques, el rendiment econòmic és immediat. I aquí hi ha una part de pressió econòmica molt important que des de la societat hauríem de ser capaços de reequilibrar i pensar que la cultura ens dona molts més beneficis a mitjà termini i hauríem de ser capaços de demorar aquests beneficis i, per tant, treballar la cultura ara.